La ràdio s'engega per aquí, ja es veu. I per posar l'hora del despertador? Aquí diu que s'ha de pulsar el botó 1 i el 2 al mateix temps si vols que passin els minuts de pressa. I l'1 i el 3 si vols que passin a poc. Ui, massa de pressa. Ja m'ha passat l'hora. Doncs cal que tornis a passar les 24 hores. Quan et falti poc, en comptes de pitjar el 2, hauries de pitjar el 3 i així no et passarà. I no es podria fer d'una manera més ràpida? Aquí no ho diu. Què? Estàs nerviós? Resposta negativa. Ho podràs fer? Resposta afirmativa. Doncs endavant, quan vulguis. Benvinguts, senyores i senyors. Aquest és el programa 44 del curs de català Digui. Avui aprendrem a donar instruccions per realitzar una operació, a argumentar a favor d'un projecte i a posar-hi objeccions. Molt bé, home. Veus com no era gens difícil? Imbècil. Nyac. Molt bé, cap de trons. Veig que ja ha acabat el seu robot. Sí, doctora Massapoc. Ja està a punt. I em pot dir per a què l'ha programat? Oh, sí, doctora Massapoc. L'he programat perquè em prepari l'esmorzar cada matí. Perquè li prepari l'esmorzar? Però vol dir que aquesta no és una funció massa... com li diria jo? Massa casolana per un aparell tan sofisticat. No seria millor programar-lo per una feina de més transcendència? Oh, no, doctora Massapoc. Al meu entendre, aquesta és una funció molt important. M'explicaré. Des del meu punt de vista, si una persona, quan es lleva, es troba l'esmorzar ja preparat, comença el dia amb més humor i, per tant, amb una disposició més favorable per enfrontar-se amb els terribles problemes de la vida quotidiana. No li sembla que tinc raó? Doncs bé, amb aquest robot crec que complim una funció humanitària i social de gran importància. Ajudem la humanitat a ser més feliç. Entén el que vull dir? Vist així, sembla que tingui raó. Però vejam, expliqui'm com l'ha programat per veure si ho ha fet bé. Sí, miri, li explicaré amb un diagrama. Vol dir? Vols dir? No seria millor que... no seria millor programar-lo per una feina de més transcendència? Al meu entendre, des del meu punt de vista... Volem que el robot ens prepari l'esmorzar cada dia. En primer lloc, cal que planifiquem l'operació que suposa preparar l'esmorzar. Aquesta planificació pot representar-se en aquest diagrama, en el qual es mostren els passos que cal que realitzi el robot. Primer, cal aconseguir que el robot es posi en marxa a les 8. Hem d'introduir-hi l'instrucció començar a les 8. Després ha de fer un suc de taronja i afegir-hi sucre. Tot seguit, cal que prepari uns ous ferrats amb cansalada i que els serveixi en un plat. Després ha de preparar un bon cafè amb llet i servir-lo. Finalment, ha de quedar a punt per iniciar de nou la mateixa operació l'endemà. És necessari. Cal que planifiqui l'operació. Hem de planificar l'operació. Cal planificar l'operació. Cal aconseguir que es posi en marxa a les 8. Hem d'aconseguir que es posi en marxa a les 8. Cal que aconseguim que es posi en marxa a les 8. Ha de fer un suc de taronja. Cal que faci un suc de taronja. Les seves explicacions les he trobat molt interessants, cap de trons. Però em sembla que he de posar-hi unes petites objeccions. Fixi's què passa si el robot les segueix al peu de la lletra. Primer ha dit que havia d'engegar-se a les 8 i immediatament posar-se a fer l'esmorzar. Però
I si un dia no volem esmorzar, un cop engegat el robot farà tot allò que vostè li ha ordenat que fes, sense parar. Caldria haver previst una instrucció prèvia. El robot, després d'engegar-se, hauria de poder preguntar si volem esmorzar. Si la resposta és negativa, el robot tornarà a programar-se tot sol per l'endemà i deixarà de realitzar les altres operacions. Però imaginem-nos que la resposta és afirmativa. Caldria afegir-hi una instrucció suplementària sobre la quantitat de taronges que cal esprémer. I sobre la quantitat de sucre, també. Ara fixi's com prepara els ous ferrats amb cansalada. Em sembla que caldria que hi afegís unes instruccions més precises. No li sembla? Caldria que hi afegís unes instruccions més precises. Caldria que hi afegís unes instruccions més precises. Caldria afegir-hi una instrucció suplementària. Caldria afegir-hi una instrucció suplementària. Caldria haver previst una instrucció prèvia. Caldria haver previst una instrucció prèvia. Em sembla que la doctora Massapoc i el seu ajudant no són pas els únics que avui tenen problemes amb les màquines. Ja ho veuran, ja. Miquel, oi? Encantada. No cal que ens tractem de vostè, suposo. Ets la Mireia Peius. Sí. I dirigeixo la campanya publicitària de l'ordinador multimaldecaps. Els teus dibuixos ens agraden. Entens el que vull dir? Que us agraden. No solament vull dir això, sinó també i sobretot que treballaràs amb nosaltres. Al meu entendre, treballaràs amb l'agència publicitària més important de Barcelona. Queda clar, ara? Em penso que sí. Felicitats. Anem per feina. Mira aquesta foto. És l'ordinador multimaldecaps. Què et sembla? No ho sé. Per què serveix? No cal saber-ho. Jo no ho sé i és molt millor. Vol dir? Tracta'm de tu, sisplau. Vols dir? Si s'ha de fer una campanya publicitària sobre aquestes màquines, tu no creus que seria millor conèixer la seva utilitat? No, a mi em sembla que no. Decididament no. Oblida velles idees preconcebudes. Què ens interessa a nosaltres? Cal que la gent estimi aquesta màquina. Tu estimes una dona perquè la coneixes? No, l'estimes perquè l'estimes. No sé si queda clar. Molt clar. Amb els teus dibuixos cal que donis una imatge de calidesa, de sensualitat. Cal despertar el desig del comprador. Que la màquina sigui com la seva amant. No ho sé, no sé si m'explico prou bé. Però només és una màquina de metall i, per tant, francament, no pot encendre la sang com ho fa una senyora. T'equivoques. La nostra multimaldecaps ha de ser foc, ha de ser sexe.
Si no la vols fer teva, ja no ets un home. Dona... És això, el que cal que faci sentir els compradors. Entès? Però no seria millor que... I si tens algun dubte, retira't del projecte. A veure... Pel que fa als honoraris, serien els que em van dir. Sí. És un ordinador molt bonic. Deixa que me'l miri. És una màquina preciosa. Aquestes corbes són francament excitants. Has entès el que vull dir. Miri-la, és una màquina perfecta. Fixi's en el disseny. És càlid, agradable, gairebé diria que sensual. A vostè no li sembla que és una meravella? Senyoreta, l'ordinador multimal de caps al seu servei. Ho celebro, moltes gràcies i passiu bé. Oh, no, esperis. Primer li ha d'ensenyar com funciona. Aquí tenim les instruccions. Cal llegir-les atentament, per descomptat. Conec molt bé aquestes màquines, ja se'n pot anar. Ah, no. Vostè no coneix la gran multimal de caps. Sap traduir qualsevol dels llenguatges habituals dels ordinadors. És trilingüe. Potser una mica complicada des del punt de vista de vostè, però perfecta. Veu? Aquí tenim l'element d'entrada. El primer que cal fer és introduir-hi les dades necessàries per l'operació que volem realitzar. Veu? S'ha de tocar aquest botonet d'aquí i pulsar la tecla que diu Out. No, calli, esperis. Abans cal desprogramar-la. Hem de tocar el botó vermell i aquest altre. Així no ho farà mai. El primer que s'ha de fer és engegar-la, i per engegar-la cal que pitgi aquesta tecla que diu On. En efecte, una mica complicada, sí. Però no pateixi, ja n'aprendrà. Només és qüestió de mesos. Veu? Per introduir el programa s'ha de... Veu? No es podria fer d'una manera més ràpida? Per exemple... Així? Molt bé. Ves que vostè ha entès el que jo volia dir-li. Veu com és fàcil si no es posa nerviosa? Al meu entendre, amb paciència, vostè pot arribar força lluny. Si depèn de vostè, a mi em sembla que no. I, per tant, com que la veig preparada, vull mostrar-li el més sofisticat dels mecanismes. Però cal que no es posi nerviosa, sobretot. Perquè amb el que aquesta màquina farà ara davant seu, vostè ha de quedar extasiada, ho sé. Vol dir? Miri amb atenció. Si al mateix temps que pitjo aquest botó mantinc en funcionament l'element de sortida de l'ordinador, m'entén? I no solament això, sinó que si a més... No, això no ho faci, no es pot fer. Espatllarà la màquina. No pas la gran multimal de caps. Pobrissona. Au, no s'espanti. No creu que seria millor retirar el seu dit del botonet? Jo de vostè el retiraria. Calli, miri i et miris. No sé si m'he explicat prou bé. Des del meu punt de vista, a mi em sembla que no. Pel que fa a la maquineta, ja se la pot emportar. Entesos? No cal que es desmoralitzi, senyoreta. Ànim, això ens pot passar a tots la primera vegada. Vostè segueixi els meus consells i veurà com al final n'aprèn. Que sóc jo, la que n'ha d'aprendre. Sí? No sé què vull. Jo tampoc. Ja esteu cansats. No solament cansada, sinó també rebentada. Pel que fa a un servidor, no puc més. Molta feina. No és la feina. Ja era hora que tingués feina. El problema és que he hagut d'aguantar una imbècil. El problema és que he hagut de suportar un idiota. No us sembla que el meu combinat especial us aniria molt bé? Vols dir? Explica com el fas. Amb molta calma, s'ha de fer amb molta calma. Cal que aconsegueixi un sabor sensual, un gust càlid, com si la teva mà estigués als teus braços. Cal despertar el desig de la persona que veu. Queda clar? I tot això s'ha d'aconseguir amb un còctel? Sí, senyor. I saps com ho aconsegueixo? Quan això és una mica complicat, però val la pena l'esforç. Barrejo una copa de ginebra amb suc de taronja, amb una cullerada de cacau... No seria millor eliminar el cacau i posar-hi menta? Veig que em segueixes. Menta, exacte. Però també una mica de curaçao, rom amb gel picat i una mica de vi dolç. I unes cireretes. Ja està. A tu no et sembla que hi ha algun error en la barreja?
Clar, la beguda és fantàstica. Pobre. No sé pas per què em recorda la meva imbècil parlant de la seva màquina. Sí, i a mi el meu idiota. La multimaldecaps? La multimaldecaps. Nena, som dues ànimes bessones. Dues ànimes unides per la tecnologia. Però ara recordem algunes de les frases que ens interessen per l'unitat d'avui. Vegem primer quines expressions fa servir la Mireia per explicar-li com vol que en Miquel realitzi la seva idea. Què ens interessa a nosaltres? Cal que la gent estimi aquesta màquina. Amb els teus dibuixos, cal que donis una imatge de calidesa, de sensualitat. Cal despertar el desig del comprador. És això el que cal que faci sentir els compradors. Però perquè algú realitzi una idea, cal donar unes instruccions precises, tot i que aquestes instruccions no són sempre les més encertades. El primer que cal fer és introduir-hi les dades necessàries per l'operació que volem realitzar. S'ha de tocar aquest botonet d'aquí i pulsar la tecla que diu Out. Abans cal desprogramar-la. El primer que s'ha de fer és engegar-la, i per engegar-la cal que pitgi aquesta tecla que diu On. L'executiu i la Carme no es posen d'acord respecte al funcionament de l'ordinador, i en Miquel i la Mireia no s'hi posaven respecte a l'enfocament de la campanya publicitària. Cadascú es posa els seus punts de vista, argumenta a favor dels seus i posa objeccions als arguments de l'altre. Recordin algunes de les expressions que utilitzaven. Jo no ho sé i és molt millor. Vol dir? Tracta'm de tu, sisplau. Vols dir? Si s'ha de fer una campanya publicitària sobre aquestes màquines, tu no creus que seria millor conèixer la seva utilitat? A mi em sembla que no. I això és tot per avui. Adéu-siau i fins una altra.